Vet aquí que una vegada, un drac que vivia a la cova de Sant Llorenç tenia atemorits a tots els vilatans del poble. Marca't el 23 d'abril per viure un Sant Jordi diferent. De 12 a 2 amb el programa Som aquí de Canal Terrassa Vallès i el programa El Submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa en directe des del Raval de Montserrat. Aquest any per Sant Jordi la farem molt i molt grossa.